Bona nit. Cardedeu tindrà definitivament una línia menys de P3 pel proper curs. Al final serà l'escola Germans Corbella la que perdrà una de les línies de P3, tot i que al principi havia de ser l'escola Dolors Granés Ramon Massí. El camp de futbol va convertir-se el passat divendres en una gran pista de ball, 1.200 alumnes de les escoles de Cardedeu van celebrar la trobada de danses acompanyats dels seus familiars. I a l'espai de l'entrevista valorarem la Fira de Sant Isidre d'enguany amb Núria Hernández, regidora de Desenvolupament Econòmic Local, i Josep Maria Vilà, president de l'associació responsable de la Fira. Aquest any la novetat ha estat l'espai agroecològic per promoure els productes de proximitat i el consum responsable. Dit això, comencem. cop fetes les inscripcions escolars, Cardedeu té a dia d'avui 219 alumnes que començaran P3 al curs vinent. Des del departament s'ha considerat que calia tancar una de les 10 línies i no baixar la ràtio de 25 alumnes per aula. Al final serà l'escola Germans Corbella la que es quedarà amb una única línia de P3. Cardedeu perdrà una línia de P3 i passarà de tenir-ne 10 a 9. Tot i que en un principi s'havia indicat que la intenció del Departament d'Ensenyament era treure aquesta línia a l'escola Ramon Massip Dolors Granés, finalment serà l'escola Germans Corbella qui perdrà una línia de P3. Isabel Sallés, regidora d'Educació, critica la manca de diàleg per part del Departament el departament creu que és millor i que per tant treuen un grup de, del Corbella i no del Graners. El problema és que això no ho comuniquen, no ho comuniquen ni, a ni a l'Ajuntament, l'Ajuntament fan una proposta, diuen què us semblaria, nosaltres opinem, nosaltres insistim quan ens demanen l'opinió que volem els deu grups i no els nou. Des de la plataforma en defensa de l'educació pública que de 10 es mou, consideren que calia mantenir les 10 línies i reduir així el número d'alumnes per aula tal com afirma Albert Ametlla, portaveu de la plataforma. Hi ha prous estudis a nivell internacional que demostren que menys alumnes a l'aula és, és una política futurista del segle XXI, en la que pretenem fer un canvi en el model educatiu que hem viscut durant el llarg del segle XX i que, per tant, necessitem atendre les, necessitats, les noves necessitats que hi ha de l'alumnat a l'aula. De les cinc escoles que hi ha a Cardedeu, totes tindran dues línies de P3, excepte l'escola Germans Corbella. Dijous passat, l'Institut d'Estadística de Catalunya va publicar les noves dades de renda per habitant dels municipis catalans. Cardedeu ocupa la posició 56 dels 211 municipis amb més de 5.000 habitants. En concret, el nostre poble té una renta per habitant de 16.300 euros anuals. Per darrere se situen Granollers i Sant Antoni de Vilamajor, amb una renta de 16.100 euros i Llinars del Vallès amb 15.400 euros. La mitjana catalana és de 16.200 euros i la ciutat que ocupa la primera posició i per tant es considera la més rica de Catalunya és Sant Cugat, que té una renta de 20.500 euros. Ahir va ser el Dia Internacional de la Celiaquia i per això hem volgut conèixer un cas de ben a prop. És l'assumpte Terès, a qui li van diagnosticar la malaltia ara fa dos anys. Des de llavors ha hagut de canviar radicalment la seva dieta i de retruc la de tota la seva família aquest pa de flors. Fa un parell d'anys els metges li van diagnosticar celiaquia a l'assumpte. Portava temps amb mals de panxa, anèmia i malestar. I després d'intentar fer dietes evitant certs aliments, va descobrir que era intolerant al gluten. Al principi se't se fa una muntanya, la veritat. Dius, tots els àpats... A casa meva ha canviat la manera de menjar de tota la família. O sigui, tots en, som una mica... fem dieta una mica celíaca exceptuant aquells moments de pizza o de macarrons que dius no, ells mengen i jo em faig una altra cosa. Jo m'he hagut de comprar la meva torradora perquè el pa, el pa celíac és un pa que s'ha de coure, és, és un semicuit. Tenir utensilis de cuina exclusius és bàsic per evitar l'anomenada contaminació creuada, és a dir, que un aliment lliure de gluten entri en contacte amb el gluten de forma indirecta. El que s'hi sembla més fàcil és anar a menjar fora cada vegada més locals marquen amb un distintiu els àpats aptes per celíacs. Això sí, les opcions queden molt reduïdes. Per exemple, jo mai puc menjar pasta en un restaurant. És impossible, i n'hi ha de pasta per celíacs. Però jo no en puc menjar mai, perquè ells no en tenen. A més, hi ha restaurants que et diuen no, no, és que a mi tenir pa del teu no, no em val la pena. Un dels seus fills ha heretat la malaltia, però de moment encara no s'ha manifestat així que fins aleshores menjarà de tot. Aquest estiu es destinaran 2 milions i mig d'euros per atendre infants i adolescents en situacions de risc a Catalunya. A cada 10 en concret hi ha 60 places reservades en casals d'estiu. Segons l'Ajuntament, la inversió és positiva, però continua sent insuficient. 60 places reservades a casals d'estiu per a aquells infants adolescents en situacions de risc. En funció de la demanda, però, s'ampliarà el nombre en altres casals com els que organitzen les AMPAs i les afes de les escoles. Evidentment, com que l'objectiu és que tinguin a l'estiu garantit una plaça en algun casal, doncs s'està mirant de poder-ho reubicar en uns altres espais. Pel que fa al tema dels àpats, eh, en aquells mateix, no? en aquells infants i adolescents que, interna, que per un tema de garantir l'àpat, doncs també des de les serveis socials es, es pagarà el menjador. Altres alternatives pel que fa als àpats són derivar la família al banc dels aliments o tramitar una targeta moneder. La inversió per part del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies és de 384.000 euros més respecte a l'any anterior. I tot i que la valoració que en fan és positiva, es continua sense arribar a tothom. De fet, són uns diners que ja van invertits a lo que serien els casals i els centres cívics que són propietat de la Generalitat. En el cas de Cardedeu es gestionen beques per derivar els infants a aquests centres, però en el poble no n'hi ha cap. Ara, que és primavera, hi ha moltes persones que pateixen els efectes de l'al·lèrgia. En aquest sentit, des del Servei de Salut de Cardedeu es procura allunyar els arbres dels habitatges que generen polen i es notifica a les persones amb sensibilitat química múltiple abans de fer control de plagues. La primavera no és bona amiga de les persones amb al·lèrgies i encara menys de les persones amb sensibilitat química múltiple. A Cardedeu hi ha comptabilitzades 15 a qui l'Ajuntament envia una notificació abans de fer actuacions com el control de plagues. Els fitosanitaris que sempre han, eh, l'objectiu és que tinguin almenys compost químic, són productes que, tenen, que estan acceptats per cultiu ecològic diguéssim. Amb el tema dels arbres ja s'intenta ficar també arbres, ja sigui els plàtans o els pollancres, que són arbres que sí que generen molta al·lèrgia i s'intenta evitar al màxim ficar aquests arbres, però hi ha llocs on, on que s'han de ficar per tema de reserva natural. L'arbre perfecte no existeix, però a l'hora de plantar-lo procuren que no siguin carrers estrets o massa prop dels habitatges. Amb el temps, també s'han deixat d'utilitzar productes més contaminants i ara s'utilitzen alternatives com les pintures a l'aigua per a la senyalització de vies urbanes. I com us avançàvem al principi de l'informatiu, avui tenim amb nosaltres la regidora Núria Hernández i el president de l'Associació de la Fira de Sant Isidre, Josep Maria Vilà. Moltes gràcies per ser aquí. Gràcies sí. a Primer de tot, felicitar-vos. No? 30.000 persones han passat per la Fira de Sant Isidre d'enguany. Suposo que el balanç que en feu és positiu. Bé, bastant positiu. Eh, tot i que ens va ploure el divendres i dissabte, però vaja, malgrat això, el diumenge va ser un èxit molt, molt fort i el dilluns també. Sí, diumenge i dilluns van ser els dies forts. A què ho associeu? quines activitats hi havia aquests dies que van Bé, primer de tot pel bon temps, segona per, per doncs, que hi havia l'activitat doncs, central, diguéssim, el diumenge, que és l'actuació de, de cavalls, més totes les altres doncs, activitats que hi havia doncs, en l'ecologia, la mostra gastronòmica, el burricada, vaja, tots els actes doncs, que hi havia doncs, ja, ha, eh, cada dia per disposar-se a fer eh, de cara al bon temps i, i, i ens va ajudar aquells dies. Aquest any dèiem abans que la, que la novetat era l'espai d'agroecologia. Una mica com ha anat? Quina és la nota que li poseu? Personalment, bueno, com a equip, no? jo crec que estem molt satisfets. Ha passat moltíssima gent, uh, era una novetat, però tot i així la gent sabia que, que, hi era, ho anaven a buscar, i com que tot el dia passaven coses, doncs sempre hi havia gent, no? A les xerrades, a les activitats, als paradistes, i tothom que hi ha participat n'està satisfet, no? Realment. No sé si això significa que de cara a l'any que ve aquest espai es mantindrà? És la idea. No? Uh, per nosaltres la Fira de Sant Isidre és un espai on poder explicar coses a nivell d'agroecologia. Aquestes 30.000 persones que passen per la fira és una oportunitat per poder explicar doncs, una altra manera no? de fer les coses a nivell d'agricultura doncs, i de ramaderia. I, doncs, és una oportunitat i sí, ens agradaria doncs, anar-ho continuant i si pot ser millorant. No? I entenc que no només a la Fira de Sant Isidre, no? en general Cardedeu una mica va cap aquí, cap a una producció més sostenible. Uh, Cardedeu fa temps que va cap aquí, no? És a dir, fa temps que estan passant coses, potser fa 10 anys, però sobretot doncs, més recentment, els últims 5 anys, estan sortint noves iniciatives. Nosaltres com a administració l'únic que fem és impulsar-ho i recolzar-ho. No? Ara el que intentarem és doncs, generar sinergies doncs, perquè tinguin més possibilitats doncs, que aquests negocis funcionin. Però ja, ja, ja estava passant. L'únic que farem és donar el copet de mà, no? diguéssim. I a part d'aquest espai d'agroecologia, quins altres han sigut els espais més visitats? Una mica tot, no? Uh, bueno, doncs com et deia abans, de l'acte central del diumenge, i després la que doncs, ha sigut doncs, com, a, com cada any que és, és un èxit, si fa bon temps, és la mostra gastronòmica que va haver-hi doncs, moltíssima gent. Parlem de quasi bé el diumenge d'unes doncs, 1.400 persones que van passar per la mostra. Ha sigut la desfilada de models, a la cultura popular, el bestiar, tots aquests actes que porten 33 anys, seni, continuen també triomfant? La gent no, no es cansa, per dir-ho d'alguna manera? Continuen, continuen al desfile de models també hi havia moltíssima gent, eh, uh, pel bestiar no cal dir-ho perquè és, doncs, el, diguéssim, nosaltres eh, diem que és el cor de la fira i, i realment ho és, no? perquè veus aquell mestre Alexandri que, que va ple de gom a gom i, i vaja, i tot, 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 tot amb, la gent es distribueix a tots els actes que facis, uh, els que ja tenen doncs, uh, una concurrència de molts anys, com els que fem nous, doncs la gent, vulguis o no, com que és allà mateix, va a visitar. I no sé si ja heu tingut temps de fer una mica d'autocrítica, punts que es podrien millorar de cara a l'any que ve, coses que no han anat com haurien d'anar. Home, molts, molts. Bastants, bastants, sí, sí. Pensa que el di... Érem el dia lluny al vespre, quasi bé, i estàvem doncs, dient tot el que es podria anar millorant de cada any. Eh? Sempre hi han coses. Que no surts com voldrien, que, que estàs... Eh, doncs eh, que comptes que sortiria d'una manera i surt d'una altra pel temps, perquè no hi ha hagut diferents... per diferents causes no surt com un voldria. I com? que vas, vas uh, apuntant-ho de cada any que ve. Aquest any, per exemple, s'ha fet una aposta de, de que tots els estants de la zona d'alimentació fossin iguals doncs realment ha millorat molt la fira, no?, perquè és un salt qualitatiu, us veus, doncs, tot el, tota aquella zona igual, i doncs està molt bé. Què passa? Doncs que, bueno, potser hem tingut alguns dies més, doncs, aquells carrers, no?, de, doncs, a setembre, de Pau Casals, doncs, una mica més aturats. Bueno, doncs, ens agradaria millorar-ho. Està molt bé, el fet de que incorporis una novetat vol dir, doncs, que l'any que ve hauràs de preveure, doncs, intentar organitzar-ho d'una altra manera perquè no afecti els veïns, no?, per exemple, no?, és una de les coses a millorar. Sí, sí. Perquè no sé si a banda de la gent de Cardedeu heu rebut alguna mica un feedback de gent de fora, perquè bueno, dèiem, de fires n'hi ha moltes, no? Però potser com la de Cardedeu, en un espai tan maco, no n'hi no ha tantes no La gent sempre parla molt positivament a uh, fires d'animals a, uh, doncs, a la zona d'Osona o altres zones doncs, més agrícoles en, o, o Lleida o així n'hi ha més, no? Aquí no és habitual que hi hagi, de vegades hi ha alguna miqueta no? d'exposicions d'animals. Aquí hi ha moltíssims animals amb en un entorn, com tu deies, doncs, molt bonic, molt verd, molt frondós i això jo crec que la fa una fira molt singular, no? Ja. És, el, és, el, és el millor que tenim, l'espai. Mm. I, a més a més, aquest any els, els instituts de Cardedeu han estat fent enquestes, uh -huh. oi? Oh, no sé, us ha donat temps també de fer això, una valoració qualitativa de, dels resultats d'aquestes enquestes? Hem, hem recollit 353 enquestes i el que no tenim encara és aquest uh, buidatge, no? Sí que la gent valora, sempre surt en primer lloc, valora molt positivament els animals, i ho diuen, no?, valoren molt positivament l'entorn i això, doncs, és el que, a grans trets, el que més es valora. Sí, bàsicament això. Vull dir, mm. és, molt recent. Hem d'estar ara a passar un, mm. una sèrie de dies d'anar fent valoració de la gent el que diu, prenent nota, i a veure, sempre el, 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 tant per cent és molt elevat de que, de que ha anat bé, no? Però hi ha petites coses, com dèiem abans, doncs, que s'han de s'hauran de valorar i s'hauran de millorar. I en quin moment us poseu a treballar ja per l'edició de, de l'any que ve? Ja? És imminent? Mm bàsicament no hi ha perquè ara acabem de fer, doncs, com et deia, de la valoració d'aquest any, acabar de tancar doncs, l'estat de comptes i tot, i deixarem reposar el juliol i agost, però de cara al setembre ja tornem a engegar, de cara a l'any que ve, eh, uh, doncs, bueno, sí que ja sabem doncs, les dates, eh, uh, això ja, ja, sí, però doncs, uh, per, per reunions i coses d'aquestes, per preparar-ho de cara al setembre. Bé, doncs, moltes gràcies per venir avui aquí a, a l'informatiu. Això fa una mica de balanç de com ha anat tot plegat. I ara, doncs, per il·lustrar una mica tot, tot, tot això, tota la fira, us deixem amb un, amb un reportatge que, que fa resum d'aquests 33 anys de, de Fira de Sant Isidre a Cardedeu. 33 vegades són les que Cardedeu s'ha convertit en l'aparador de la ramaderia, l'agricultura i el comerç local. És l'emblemàtica Fira de Sant Isidre, el 1983, el bestiar, les demostracions d'atracció animal, les exposicions de vehicles o la desfilada de models sorprenien molt el poble. Aquestes imatges, a més, corresponen a la primera edició que es feia després de 27 anys d'interrupció i de la reconstrucció democràtica. ...a dia d'avui s'ha convertit en l'acte més important... ...de la vila de Cardedeu. Passen 30.000 persones aproximadament en aquests quatre dies... Eh, ...en situen al mapa, no?, en mapa. Eh, hi ha moltes fires on hi ha animals, però en el Vallès Oriental... ...és l'única que té tants animals en un entorn tan bonic, no?, ...i això fa que cridi molta gent de fora. No sé, n'estem molt orgullosos, tothom hi participa, ...la gent, doncs, de l'Ajuntament, però també, doncs, eh, els voluntaris, no?, ...que són els que formen la comissió de la Fira de Sant Isidre i jo crec que és un esdeveniment en el que tothom sap que en un moment o un altre ja ha d'acabar passant. Des de fa set anys se li diu Ficart i no seria el que és si a part del bestiar i les parades comercials no comptés amb una cartellera consolidada d'activitats i espectacles d'animació. Aquest n'és un exemple, el singular concurs mundial de menjadors de borregos. Són 45 minuts per menjar-ne tants com puguis. Hi ha altres clàssics també, la gincama de cotxes, la borricada, la mostra gastronòmica o l'exhibició d'agilitat canina. T'ha de fer un, una sèrie d'obstacles, com veieu, eh, que cada jutge numera en un ordre determinat. Vale? Cada competició té un ordre diferent, vale? mai és, són dos cops la mateixa pista. Llavors, de lo que es tracta és que el guia indiqui al gos el circuit que ha de fer. Vale? És una manera de combinar eh, el que és educació, perquè el gos ha de seguir unes directrius vale? i de fer un esport. És un, és, una, és, un, és un esport perfecte per educar un gos. I... Bé, és entretingut, això sempre m'ha agradat molt. Nosaltres tenim dos gossos que són adoptats els dos i sempre ens agrada molt venir a veure aquest tipus d'activitats perquè bueno, són distretes també pels gossos no? i la gent també... Bueno, sí, aprenen també i passen una estona també els gossos distreta, diferent a sortir als... a donar una passejada normal. Són 200 expositors d'arreu de Catalunya. Alguns venen des de fa anys i altres s'estrenen. Qüestió de 6 o set anys, sí. 15 o 20, entre 15 o 20 anys, molts anys. Aquí és el primer, però ja portem molts anys a respectar la natura. i ja ens fa il·lusió vindre i bueno, és molt conegut Cardedeu i és molt bonic. Doncs és una fira molt propera, ben organitzada, hi ha un contacte molt maco amb l'espectador i bueno, ja es poden ensenyar els productes, que és interessant. Bueno, és com apropar les persones al poble, doncs la passió que portem, no? I, i sobretot publicitat, guanyem bastant amb això, donar ja pla, al que arriba el cas del destiu, també aprofitem, fem uns descomptes, rupi, és queda... conèixer, fer arribar la gent del poble, el que fem. Que m'agraden molt els cavalls i la fira aquesta de Sant Isidre m'encanta i col·laborar en la festa, jo estic molt, molt content, molt, molt satisfet de, de participar. En aquesta última edició, a més, s'ha introduït un espai per a l'agroecologia i la proximitat, amb la intenció de sensibilitzar sobre el consum d'aliments saludables i sostenibles. La fira és un, és un aparador, no? La fira és una oportunitat per arribar potser a la gent que no està tan convençuda. El que ens agradaria és que la gent conegui el productor ecològic i ho vagi consumint, no? Doncs que vagin entrant en tot aquest món. El fet d'escollir aquestes activitats, doncs, bàsicament, és gent del poble, gent que s'ha implicat i que desinteressadament col·labora i fa veure el seu projecte en a, en a la gent de Cardedeu. I per això tenim un taller, per exemple, de fer l'hora ecològica en un metre quadrat i també tenim un taller de xocolata perquè creiem que l'associació i som està fent una tasca social molt important i també relacionada amb la gastronomia i com que fer un taller de xocolata sempre és molt llaminer, doncs també l'hem seleccionat. I tot i que la pluja està present cada any, no condiciona l'exitor resultat de participació. En aquest sentit, el poble de Cardedeu pot estar tranquil, tindrà Fira de Sant Isidre per molts més anys. 1.200 alumnes ballen plegats a la 19a trobada de danses de les escoles de Cardedeu. Va ser divendres passat al camp de futbol, una trobada que serveix per sensibilitzar els alumnes en favor del ball com a eina social. I com us podeu imaginar, cap familiar se la va voler perdre. 19 anys fa que es reuneixen tots els nens i nenes des de P3 fins a segon amb famílies i professorat és l'anual trobada de danses de les escoles de Cardedeu. Més de 1.200 alumnes es donen les mans amb el propòsit d'entendre aquesta activitat lúdica com un instrument social. Tinguin, diguéssim, consciència de que la dansa és una eina per relacionar-se amb altres persones i per compartir, i també doncs, l'objectiu és el que hem dit a l'inici, doncs, retrobar-nos totes les escoles i fer una cosa conjuntament. Sol, música i família, què més es pot demanar? Una activitat lúdica i festiva que fa molta il·lusió, especialment als pares. Penso que els pares, en el fons penso que els pares són els que més gaudeixen, perquè ho esperen en candeletes el dia de la trobada i amb temps et van demanant quin dia serà, quin dia la fareu, es demanen festa a la feina per poder assistir i a veure, i ja, els nens també s'ho passen bé. Quan ha acabat, primer estan potser una mica més nerviosos i així, però quan ha acabat ho valoren molt positivament i que s'ho han passat molt bé, han vist amics i amigues d'altres escoles i ho gaudeixen, bàsicament. I no es pretén que la qualitat de la dansa sigui perfecta. El que prima és gaudir ballant. Aprofitant el Dia Internacional dels Museus, el Museu Arxiu Tomàs Balbei va tenir les portes obertes fins a les 12 de la nit. Es van poder fer visites guiades i també un taller de ratafia. Visites guiades, un taller de ratafia i un tastet de carquinyolis és el que oferia el Museu Arxiu Tomàs Balbei de Cardedeu per la nit dels museus. La nit era totalment gratuïta i es podia gaudir de tots i cadascun dels racons més amagats del museu a mans de Marta Núñez, els visitants feien un recorregut descobrint totes les parts del centre, com la farmàcia de Tomàs Balbei o l'exposició temporal de l'escola Dolors Granés i Ramon Bassip, que en celebra 80 anys. Aprofitant la lluna vella de maig, el museu va oferir també el taller de retafia a mans de Maria Fortuny, més coneguda pels cardadauencs com a Iaia Maria. Per la transmissió de la recepta ajudant a la cultura del poble, aquest any el museu ha decidit atorgar-li un premi. Des de fa sis anys fem el Premi d'Honor Tomàs Valvei. I ara doncs, aquest any li donem a... a la Maria Fortuny, la iaia Maria, la nostra ratafiera, una miqueta per, per aquesta transmissió de, del coneixement, de la tradició de, de fer ratafia i com ha encomanat i ha transmès aquesta recepta a molts cardedeuencs. O sigui, hi ha molta gent i molta gent jove que actualment fa la ratafia i pren la ratafia de, de la iaia Maria. El licor tradicional català va ajudar a endolcir a tots aquells que van voler viure una nit màgica al Museu Arxiu Tomàs Valverde anem a conèixer el nou projecte de Ràdio Cardedeu en clau de música jazz, un programa que des de fa un mes emetem cada dijous des del bar Tarambana, una combinació de jam, de jazz i de ràdio. Cardedeu es mou a ritme de jazz, aquesta expressió musical que tothom diu que sona bé, però molt sovint sense saber per què. Doncs bé, per això neix el projecte Sala Jazz, un programa de ràdio Cardedeu emès des de l'espai cultural i gastronòmic Tarambana. El que vol és esbrinar en quines coordenades es mou aquest tipus de música. El llenguatge és molt diferent a altres estils musicals i també és un estil doncs, que no estem tan acostumats a sentir constantment. Eh, també perquè crec que hi ha molts prejudicis eh, d'aquest estil, ens falta coneixement i crec, crec que a través del programa doncs, això podem aprendre conceptes per entendre com s'estructura, grans referents... A vegades aquestes músiques així és més complexes, entre cometes, espanten una mica el públic i és una manera de, de, de que la gent es pugui acostar i que una mica se li expliqui com funciona aquesta música, com s'estudia, com es transmet, com, com es comunica, etc etc. El que fan és escoltar una selecció dels músics convidats i amb ells descobreixen referents del jazz, la seva història o conceptes que defineixen el llenguatge musical d'aquest estil. I això sempre amb un toc personal, de la mà d'un músic que fa una selecció molt acurada per transmetre la passió que porta dins. Hem arribat al final de l'informatiu. Ara us deixem amb un reportatge per aprendre a estimar més de la teva parella, un microtip sobre la conducció, un batallet des de quan la Carmen de Mairena va venir a Cardedeu. Nosaltres tornarem en directe el proper dijous, com sempre, a dos quarts de 10 del vespre. Bona nit. Bona nit.